Els 31 gols a la fase regular i un als play-off. Vol al cercle central, comença el partit, primera possessió. Quan juga a casa, a les valles, a tot arreu, amb un punt d'intensitat millor, sempre com a mínim un punt més que l'equip contrari, i avui veiem, i suposo que per això el Juan Copa està demanant... Compte el gol! El gol del Liceo, quin golaç acaba de marcar Carballeira, que ha xutat des de pista pròpia. Semblava que mastegaven l'atac, que rumiaven l'atac, i déu-n'hi-do quin xut que treu Carballeira. S'enverina per l'escaire i obre el marcador l'equip gallec. Déu-n'hi-do, quina canonada de... Sí, jo recordo algun gol que li hem donat aquí de passada per darrere la porteria i rematada a l'altre costat. Aragonès també ho prova, algú ha desviat. Algú ha desviat i que pot avançar. Compte que la intenció era bona. Com connecten aquests dos jugadors, eh? Clar, fa molt temps que juguen junts i és una de les coses que el fet de fer molt gran la pista, doncs sempre tens aquestes esquenes, sempre tens aquestes opcions contra el Ferran. Ara Ferran fot! Quin golaç! Gol, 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 gol! Xitxarro de Ferran Font, que l'escupa a l'escaire. Als 3 minuts i mig de la represa, vegin el gest tècnic, com fa aquest cop de canell per ajustar-la, ara sí, a l'escaire, al fons de la xarxa, després d'un munt d'ocasions, de rematades, de xuts, d'aturades, de Martí Serra, empat al Barça. Per part del Barça, amb aquest 1-1. Havíem comentat que la derrota no feia justícia al joc del Barça. Acabarem ara si pot capgirar ja de nou el marcador. Marc Grau, sirenes a Riazor. De nou, Ferran Font! Gol, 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 gol! Ferran Font, en menys d'un minut, capgira el partit, capgira el clàssic, abans d'escopida, ara de cullera, ajustada també al pal, la qualitat del jugador usonenc, que s'enfila ja als 7 gols, avui en el quart partit de Lliga, capgira el clàssic. És el Barça el que té les esquenes per poder entrar. El guió ara és completament diferent. A la barca, té espai per l'1 contra 1. Treu el xut! I per allà mateix... Gol, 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 gol! Gol del Barça, Ignacio Lavar, un altre xitxarro. Li han deixat tot el carril dret perquè jugués l'1 contra 1 davant d'un matí inspirat de Martí Serra. L'única manera és col·locar-la, i com la col·loca el jugador gallec a l'escaire, a l'escletxa de... Nil Cervera. Ara amb rapidesa. Bona finta de Ferruccio, encara l'argentí, ha posat l'estic per l'Álvarez, que pot córrer el Barça ara. Se l'emporta Aragonès. Pot ser un 2 contra 1, la passada per Ferran Font! Gol, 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 gol! Gol de Ferran Font per posar l'1-4, l'assistència de Sergi Aragonès després de robar una bola en defensa. L'esperava el segon pal. Ferran Font, hat-trick de l'usonenc per posar l'1-4 i ara sí, posar a punt de caramel argentí. Ex del Barcelos, de l'Oliveirense i del Tomar, entre altres equips. I que arriba Riazor. I va Ferruccio davant de Carles Grau. Ganxo contra ganxo, aixeca i pica la bola al ferro. Gran... per entrar amb adrenalina en aquesta bola aturada. Preparat ja per l'Álvarez, que encara Martí Serra, encara Álvarez. Treu el ganxo contra ganxo, la parada amb el patí de Martí Serra. Quan semblava que ja ho tenia fet Pau Álvarez, com ha tret, com ha allargat la cama el porter català del Liceo per aturar aquesta falta directa, gran aturada de Martí Serra. Sí, ara veurem segurament la repetició, com havia portat molt bé el seu terreny el Pau Álvarez, però no esperava aquest... Aquí ara ho veurem. La llarga... I aquí, però sobretot la segona, eh? Construint i recol·locant les peces en l'equip gallec, però que, sens dubte, sempre acaba sent un equip competitiu i que... Exacte, sobretot a partir de la Copa del Rei. Amb el pas dels mesos encara serà més combatiu i més a la seva pista, on és difícil de guanyar. La temporada passada, Joan, no va entrar a la Copa del Rei i després va quedar quart, si no recordo malament, no? I va entrar...
va acabar semifinals. Tercer de la Lliga i va arribar al cinquè partit de semifinals amb el Noia. Ep, aquí el Martí Serra amb el Marc Grau. Doncs final. El Marc Grau ha llançat i el Martí Serra doncs està picat. Doncs sempre una mica de tensió en aquests partits, però s'acaba ja. S'acaba el partit. Ara veiem Martí Serra que... T'ho he dit, eh? Aquí l'elecció del Marc, que ja estava el partit decidit, agafa llença porta i quan ha passat el Marc per davant d'ell, el Marc per davant del Martí, ja hi ha hagut aquestes empentes i...